historiador valencià Manuel Sánchez Warner, qui va ser professor d'aquesta universitat i coincidiran amb mi que és un exemple de lluita per la democràcia i la llibertat, a més del seu compromís en l'estudi de la nostra llengua i la nostra història. Com ell, diferents generacions expressaren i expressarem fa ja més de 40 anys els nostres anhels, no sols de llibertat i democràcia, sinó també de demanda d'un autogovern que, després d'una implacable dictadura, en la qual, en paraules de Raimon, que és medalla d'aquesta universitat, dia a l'escola ens furtaven la memòria, feien mentida del present. Esdevenia clau, aleshores, per a la recuperació dels nostres drets propis que es caracteritzen com a poble. Enguany fa 40 anys de la manifestació que demanava llibertat, autonomia i estatut d'autonomia i 35 anys que s'aprova el nostre estatut. Estatut que amb les seues reformes ens ha permès assolir els majors nivells d'autogovern democràtic de la nostra història. És avui un moment per recordar totes les persones que treballaren des de la participació ciutadana i des de les instàncies polítiques per fer realitat una gran demanda social. La universitat pública, en aquest sentit, té una responsabilitat social envers el seu territori i així va quedar expressat en les primeres constitucions de la universitat, però també en l'actualitat als nostres estatuts, com una de les missions de la universitat, projectar-se sobre la realitat pròpia valenciana a través de la investigació i la transferència de coneixement, de la docència, de la cultura i la difusió de la ciència. La Càtedra de Dret Foral Valencià és un clar exemple de col·laboració institucional en el desenvolupament d'aquesta finalitat de la universitat, una col·laboració entre la Generalitat Valenciana i la universitat per l'estudi del nostre dret propi. Em permetran, doncs, que expressi la felicitació de la universitat al director de la càtedra, el professor Javier Palau, així com als membres de la seva comissió de seguiment i a la Generalitat Valenciana com a institució coimpulsora d'aquesta iniciativa que ja ha desenvolupat nombroses activitats al llarg de la seva dilatada trajectòria. Fa ja 25 anys de la publicació dels actes del primer congrés d'administració valenciana que es titulava Dels furs a l'Estatut. Una primera i gran aproximació a la nostra realitat normativa pròpia i a la nostra realitat del moment. Des del reconeixement de la primera gran trobada científica, que expressava clarament una visió pluridisciplinar del compromís universitari en la investigació sobre la nostra realitat històrica, econòmica, política i social, aquest congrés estic ben segura que esdevindrà una nova fita en els estudis autonòmics valencià. Per això vull agrair l'impuls d'aquesta iniciativa realitzat des de la Càtedra de Dret Foral de la Universitat de València, des de la Direcció General de Responsabilitat Social i Foment de l'Autogovern de la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació de la Generalitat Valenciana, agraïment que s'estén a les institucions col·laboradores com el Museu Valencià de la Il·lustració i la Modernitat i la institució Alfons el Magnànim, a més de les facultats de Dret i de Filologia, Traducció i Comunicació. Honorable vicepresidenta de la Generalitat Valenciana, benvolguda Mònica, gràcies per acompanyar-nos en aquest acte d'iniciativa i d'inauguració d'aquest congrés. Estic desitge, en nom del rector de la Universitat de València, el millor per al futur del nostre autogovern i també d'aquest congrés. Moltes gràcies. Bé, a continuació té la paraula el professor doctor Francisco Javier Palau Gil, director de la Càtedra de Dret Foral Valencià. Gràcies, il·lustríssima senyora secretària general de la Universitat de València, honorable vicepresidenta del Govern valencià, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, honorable consellera de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, il·lustríssima secretària autonòmica de Transparència, director general de Responsabilitat Social i Foment de l'Autogovern, autoritats, companys, estudiants, companys i companyes. Julián María, poc després de la mort de Franco i en el seu llibre L'Espanya Real,
y cite textualmente, es posible que los manuales de historia del siglo próximo empiecen un capítulo con estas o parecidas palabras. España fue devuelta a los españoles hacia 1976. Després d'un segle i mig de providencialismes, de colps d'estats, d'espadons, de tiranies, de despotismes militars i ministerials, després de 40 anys d'una dictadura de tall feixiste, els espanyols i els valencians es van veure allà pel 1976 front a una tasca que desconeixien, llevat del breu parèntesi de la Segona República. Havien de governar el seu propi país. Uns altres ho havien fet fins a aquell temps, jutjant molt sovint que els ciutadans d'esta nació érem una espècie d'infants o menors d'edat incapaços de governar-nos per nosaltres mateixos. De vegades pense que la transició és aquest període en què els espanyols aprenguérem a fer-nos càrrec del país, a elegir els nostres representants, les autoritats que havien de governar-nos, a establir les regles del joc polític, a determinar i garantir l'exercici dels drets, a desenvolupar polítiques públiques de tota mena, educatives, socials, culturals, a intervindre en l'economia, a elegir el model que millor ens pareixia, a crear les institucions necessàries per a tot això, a participar en l'estructuració del territori, en la seva gestió. Sembla senzill, però és veritat que els que van i els que van, perquè jo moltes voltes penso si estava o no estava, estava a mitges, érem neòfits perquè mai no ens havien deixat fer-nos càrrec del país. Havíem llegit llibres, havíem viatjat a l'estranger, de teoria anàvem bé, de pràctica poca cosa, pareix la universitat, però és veritat que aquella teoria va ser molt important, vaja. A l'antic regne de València, aleshores País Valencià, s'esdevingué una cosa semblant. No anàvem a ser una excepció, assolirem un autogovern per molts anys cobejat, és veritat que no en l'extensió que alguns n'hagueren volgut, i el mateix esquema se reproduïa a les terres nostrades, amb un ull en el passat, el rei en Jaume, els furs, la Generalitat, i l'altre en l'avenir. Com sempre que ens fem càrrec d'una cosa, cal retre comptes. D'alguna manera, i fins a cert punt, este congrés, com aquell dels furs a l'Estatut de l'any 91, és una possibilitat, és una oportunitat per a retre comptes del que s'ha fet i del que està per fer-se. I en aquest sentit, vull agrair a la Conselleria de Transparència i especialment a la Direcció General de Foment de l'Autogovern i Responsabilitat Social el fet que mantinguin viva esta flama de continuar treballant sobre les nostres arrels i sobre el nostre futur. És evident que moltes coses s'han fet bé, han passat d'una dictadura a una democràcia consolidada, defectuosa en alguns aspectes, millorable, però consolidada, però d'altres possiblement no s'han fet tan bé. N'hi ha milers de conciutadans nostres que continuen soterrats, per exemple, en voreres i cunetes del nostre país, sense rebre l'honor que mereixien. La igualtat de gènere continua sent una matèria pendent en la que estem treballant, però encara hi ha homes que maten dones amb una violència inacceptable. Hem malbaratat bona part del nostre territori. I què dir de la corrupció, que en un moment donat pareixia que anava a convertir-se en sistèmica. Tot l'anem a analitzar, anem a parlar de les nostres institucions, de la nostra història, del paper dels mitjans de comunicació, anem a parlar de territori, anem a parlar de l'articulació territorial d'Espanya, que és una cosa que avui dia pràcticament ens persegueix pel carrer. I acaba dient que tot importa, però importa sobretot l'actitud. Una altra cita de Julián Marías, que aprofita per a tancar, diu: «Lo que más me inquieta es que en España todos se preguntan qué va a pasar y casi nadie se pregunta qué vamos a hacer». La transició i l'autogovern valencià que ens disposem a commemorar en aquests dies d'història és una obra, és un treball, és un fer de molta gent que decidí no esperar a veure què passava, sinó que posar mans en l'obra. Si val la pena el que s'ha fet, és un juí que tenen vostès a la seva disposició, és una cosa sobre la que anem a discutir aquests dies, i simplement vull agrair-los l'assistència, donar-les la benvinguda al Congrés i als debats, i ojalá que disfruten del Congrés. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I a continuació té la paraula l'il·lustríssim senyor Manuel Alcaraz Ramos, conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació. Moltes gràcies, secretària general, vicepresidenta, autoritats, amics, amigues. Breus paraules. La primera per a agrair a tots els que fan possible aquest congrés. Ha treballat de valent bona part de l'equip de la conselleria. Tinc que concentrar l'agraïment en Javier Palau, director de la Càtedra de Dret Foral, en Josep Ochoa,
malgrat que lesionat, i la seva direcció general en la part que afecta el desenvolupament del govern, i a Ximo Cádiz, el meu cap de gabinet, que ha coordinat totes les activitats, i altres que sabeu que no puc dir tots els noms. Moltes gràcies. Gràcies a la universitat per acollir-nos, gràcies a altres entitats que col·laboreu amb nosaltres i que col·laborareu, perquè la idea és que avui encetem un camí, la idea és que al llarg de tot el curs n'hi haurà conferències, taules redones, exposicions en altres llocs del País Valencià. Crec que això és important. Per què aquest congrés? Bueno, jo crec que reflexionar sobre la nostra realitat és important. Evidentment, és un congrés que està gestant-se des de fa un any aproximadament i que ha coincidit, diguem, en tota la situació de Catalunya. Això ha despertat en alguns àmbits una espècie d'expectativa particular, pues així de Catalunya parlarà qui tingui que parlar, però és un congrés per parlar de nosaltres, diguem, i crec que això és important. Jo diria que si tinguera que resumir molt breument tres convenciments que estan en la idea de fer aquest congrés, jo tornaré a parlar en la cloenda i crec que tindré alguna més de temps, serien tres idees. Una, al nostre poble, la memòria de les institucions i la potencialitat de les institucions no ha estat un element fonamental en la cohesió identitària. Abans de la transició i jo diria fins després de la transició. Hem preferit dedicar-nos a elucubracions subtilíssimes sobre la bandera, l'himne i coses d'estes, que no pensar sobre les institucions i algunes coses tal com, per exemple, el seu finançament, per dir-ho d'alguna manera. Segona idea, la manifestació de 1977 va cosir per a sempre la idea d'autogovern, la idea d'autonomia, a la idea de democràcia. No és, com de vegades estem sentint aquestes setmanes parlant del conjunt de l'Estat, o de vegades ho sentim al País Valencià, l'autonomia era una espècie d'afegitó a la idea de democràcia. En Espanya no hauria hagut democràcia en la transició sense un sistema molt avançat d'estat autonòmic i d'autogoverns, en totes les seues mancances i deficiències. És la nostra manera de ser demòcrates, és la nostra manera de construir democràcia. Si això entra en crisi, el que entra en crisi és la democràcia. I tercera idea, probablement la nostra realitat, els problemes en els que ens enfrontem durant anys i els que ens enfrontem evidentment a hores d'ara, es defineix com algo així, si se me permet l'expressió, com una tercera Espanya. No és l'Espanya que vol anar-se, ser ex-Espanya, però tampoc és una Espanya que se sent absolutament feliç rentabilitzant l'explotació de determinats recursos econòmics i simbòlics. Nosaltres estem en una franja distinta en la que som conscients de que la nostra pervivència com a poble en suficiència econòmica i en suficiència de recursos econòmics i polítics per a mantindre la dignitat i els serveis públics que asseguren la igualtat va anudada a que Espanya no capgire al uniformisme. Perquè les comunitats autònomes han esdevingut en el model que realitza el primer mandat del primer article de la Constitució espanyola. Espanya és un estat social. Les comunitats autònomes són les protagonistes de l'estat social. Si no n'hi ha un estat autonòmic potent, si això se dissimula uniformitzant-se, és un colp fortíssim, fonamental, precisament a les lluites per la igualtat, a les lluites per la solidaritat en el conjunt de l'Estat. Per això estem lluitant, per això n'hi ha una manifestació convocada, per això estem intentant fer un altre discurs alternatiu
i aquesta no és una commemoració arqueològica, sinó que és una revisió de les polítiques públiques fetes durant 35 anys almenys i que es puga projectar en creativitat cap al futur. I al mateix temps és un avís, diguem, que donem al conjunt de l'Estat de que estem i continuem reflexionant no per a recrear-nos en les glòries passades, sinó per a construir noves realitats. Moltes gràcies. Jo, com a metàfora de tot això, tindré que anar-me d'ací a poc a compareixer per explicar el meu pressupost, no? El pressupost de la conselleria, però tornaré. Sabeu que, o molt sabeu que, a més, a mi professionalment el tema m'interessa molt. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies al conseller Manuel Alcaraz i té la paraula la honorable vicepresidenta del Consell, consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. Gràcies. Bon dia a totes i tots. Conseller de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació, Manuel Alcaraz. Secretària General de la Universitat de València, professora Maria José Añón. Director de la Càtedra de Dret Foral Valencià, professor Francisco Javier Palau. Congressistes, amics, amigues, molt bon dia. En primer lloc, gràcies per haver-me convidat a aquesta inauguració d'aquest congrés sobre l'autogovern del poble valencià, organitzat per la Conselleria de Transparència. Gràcies també a l'equip, de la qual, per cert, felicite no només per la idea del congrés, sinó per l'encert en l'elecció de les persones que participen en les seues sessions. I gràcies també, conseller, perquè del teu discurs ja quasi naix un nou congrés, algo així com les comunitats autònomes 2. L'Espanya social. No? És molt interessant aquesta tercera idea que apuntaves. No? Es tracta d'un congrés, per cert, que se celebra aprofitant el 40 aniversari de la històrica manifestació del 9 d'octubre de 1977. Ja saben, aquella manifestació en el que centenars de milers de valencians i valencianes van eixir al carrer per primera vegada en molts anys per reclamar tres coses que prontes van constituir en un símbol de la lluita democràtica: llibertat, amnistia i estatut d'autonomia. El poble valencià aquell dia va voler manifestar la seva identitat i reclamar drets i llibertats individuals i col·lectius en uns temps encara convulsos i en uns temps en el que el franquisme havia mort, però la democràcia encara no havia arribat i la llarga mà de la dictadura encara es notava. De fet, aquella manifestació es va celebrar mentre a un hospital d'Alacant agonitzava un jove, Miquel Grau, a qui un feixista va agredir provocant-li un coma irreversible, del qual no es va recuperar i va morir el dia 16, 7 dies després de la manifestació, per la qual el jove alacantí estava enganxant cartells el dia que va patir l'atac. L'autogovern valencià, per tant, del qual es parlarà durant aquests pròxims 3 dies, és la conseqüència democràtica de la lluita sorda i constant i de vegades vital de molta gent, de moltes persones a qui devem l'actual sistema de llibertats que hem de cuidar, defensar contra qualsevol intent involucionista, perquè la llibertat, igual que la igualtat, tenen enemics poderosos, enemics que no estan disposats a perdre privilegis i contra els quals una societat democràtica forta sempre ha d'estar previnguda. Durant aquests dies es tractaran assumptes molt diversos relacionats amb el nostre autogovern, sobre les seues institucions, els drets socials, el territori i l'economia, així com també sobre el debat més actual que mai sobre el model territorial d'Espanya. A més, en un gran angular, perquè tot el que passa a Espanya no se concentra només en un territori. 40 anys són els suficients per poder arribar a la conclusió, amb la distància i l'experiència necessàries, que el model territorial autonòmic dissenyat en la Constitució de 1978 ja no dona totes les respostes a les necessitats actuals. Tampoc respon adequadament a un model autonòmic necessari per l'eixida d'una dictadura i l'inici d'una democràcia incipient, però que 40 anys després planteja unes necessitats i uns encaixos que generen conflictes, perquè no es poden resoldre sense una reforma constitucional que aborde en la seva totalitat la realitat territorial espanyola. Una realitat que ha de tindre una resposta política, des de la política, amb la participació de totes les forces polítiques i de totes les comunitats autònomes.
Reivindica, per tant, la política com l'instrument més útil per atendre i resoldre les demandes de les persones i dels seus territoris. Una política que últimament o bé brilla per la seva absència, o bé quan s'usa, se fa com a arma de tendències recentralitzadores o si m'apuren per impedir o entrebancar polítiques que qüestionen el pensament polític únic. Les sentències sobre la possibilitat de desenvolupar el nostre dret foral o els recursos davant del Tribunal Constitucional de dues lleis socials molt potents, com la de pobresa energètica o la funció social de la vivenda, són mostres evidents d'esta tendència recentralitzadora. Però, per altra banda, perquè el nostre autogovern pugui exercir en plenitud les competències que li són pròpies, ha de tindre la suficiència financera prevista a l'article 156 de la Constitució. Alguns estem ahí. Volem que ens apliquen el 156 i no ho acabem d'aconseguir. Una suficiència que en aquest moment està en entredit per l'injust i inconstitucional infrafinançament que patim les valencianes i valencians. I dic bé, les valencianes i els valencians, perquè les conseqüències d'infrafinançament de la Comunitat Valenciana no són abstractes, com moltes voltes algunes forces polítiques volen deixar entrevore. No són diners per a un territori en abstracte. Les pateixen les persones que veuen ressentits els serveis públics i la garantia dels seus drets. No és assumible, en termes democràtics i de cohesió social i territorial, que les valencianes i valencians, només per el fet de nàixer o viure en aquest territori, tinguem menys oportunitats que la resta d'espanyoles o espanyols. Ho diem sempre, però no està de més recordar. No volem ser més que ningú, però ens hem cansat de ser sempre els últims i menys que tots. Per això, i permeten-me uns segons de publicitat, els recordo que el pròxim 18 de novembre la ciutadania valenciana està convocada a manifestar públicament la reivindicació d'un finançament just i suficient. La societat valenciana ha de mostrar aquest dia la necessitat d'una suficiència financera constitucional i adequada a criteris objectius. És una manifestació unitària, és una manifestació que no va contra ningú, però sí que repararà molta autoestima. Les institucions valencianes estan al servei del poble i han de garantir el compliment dels drets de les persones. Així hauria d'haver estat sempre, no sempre ha sigut així. Uns drets que poden constituir un verdader sentiment identitari d'un poble que moltes voltes s'ha enfrontat entre ell amb discòrdies estèrils, moltes voltes teledirigides, però que han impedit la creació d'un verdader sentiment de pertinença o d'identitat compartida. El Consell a qui represente està fermament convençut que cal treballar per una identitat valenciana basada en l'orgull de pertànyer a un poble, a un regne, a un país o a una comunitat de la qual les persones se senten orgulloses perquè presta els millors serveis, garanteix els seus drets i protegeix els més fràgils. Una identitat cívica, un patriotisme de la gent, una pertinença ciutadana on les banderes no servisquen per embolicar les vergonyes ni les mentides, ni molt menys encara, per a enfrontar a les persones entre elles. 40 anys d'autogovern modern són temps suficient per analitzar aquesta experiència contemporània que ens enllaça amb la nostra pròpia història. Una història profunda, pròpia i compartida que ens ha permès des de la nostra identitat relacionar-nos amb la resta de persones i pobles del món. Per això és tan important que congressos com el que ara comença valoren críticament la nostra història recent, però fonamentalment reflexionen sobre el futur que volem. Un futur compartit des de la solidaritat, la corresponsabilitat i el sentiment de pertinença a una comunitat de valor de progrés i justícia social. Per això, i acabe, ens comprometem amb un autogovern que ha de ser una eina per a crear consensos, una ferramenta mitjançant la qual puguem millorar la vida de les persones, posant les institucions als serveis dels valencians i les valencianes i no a la inversa. Els valencians i les valencianes hem d'associar l'autogovern a viure millor, a tenir un projecte comú de justícia, de defensa del territori i el medi ambient, de millor progrés social i qualitat democràtica. Per tant, i per tot això, vos desitge unes bones jornades de reflexió compartida basada en l'estima per la nostra gent i per la nostra terra. Moltíssimes gràcies. Pues moltes gràcies. Enhorabona a la Conselleria de Transparència, Responsabilitat Social, Participació i Cooperació i a la Càtedra de Dret Foral Valencià per l'organització
d'aquest congrés per el caràcter multidisciplinar que tenen les seues panels o meses, per la pertinença dels temes que es van a tractar, també per la vessant territorial que s'ha posat en relleu i per adonar-nos d'un moment per a reflexionar sobre l'autogovern, que jo crec que és una qüestió fonamental, com ha assenyalat la vicepresidenta del Consell. Moltes gràcies per haver vingut a la universitat a aquesta inauguració i jo crec que res més, podem finalitzar aquest acte d'inauguració. Moltes gràcies.